chica que... i les puse, les digo... Pareix ferro, però no ho és. Argila i esmalt. Aquests són els principals materials que utilitza Ernesto Rodríguez. El de seva mescla aconsegueix aquest color i aquest efecte tan expressiu i tan identificatiu en el seu estil artístic. L'escultor i pintor va néixer a Cuba, però va haver d'emigrar a Espanya fa 22 anys per tenir més oportunitats i aconseguir un futur millor. Vine aquí de vacaciones a casa de unos amigos a pasar una semana y me, me encantó. Casualmente no tenía trabajo en ese momento. Me quedé una semana más, otra semana más, empecé a hacer amigos, me salió trabajo. En fin, que me pasé dos años aquí, ya me, me afinqué casualmente. Un d'aquests amics va ser l'artista local Joan Riera Ferrari, amb una gran trajectòria professional i qui el va involucrar en l'escena artística de l'illa. L'artista manacorí el va introduir en la ceràmica i el va costar la tradició cultural de la Mediterrània, de la qual s'ha influenciat Ernesto Rodríguez. Però això sí, amb el seu toc personal. Trenca la convenció, desmunta les antigues tècniques per expandir l'eloqüència dels materials i donar més expressivitat a les seves figures. És una mescla, eh? Jo, mis idees... La, la, las he desarrollado pues usando un poco el entorno que yo tenía y el entorno era el que estava trabajando, que yo estaba trabajando con él y él conmigo. No, seguramente no me dedicaría a esto si no lo hubiese conocido y si no hubiésemos trabajado juntos. L'escultor i pintor, ara, continua fent feina per a les exposicions i els esdeveniments artístics que es reactiven després de dos anys aturats per la pandèmia. Un d'ells, organitzat pel propi artista per recaptar fons per a organitzacions benèfiques.